Divendres passat es presentava la programació del Dia de la Dona, una presentació que es fa per primera vegada, i és que a diferència d'altres anys, ara la programació serà durant tot l'any. La regidora de la Dona, Mari Carmen Raimundo, destacava este fet, que vol donar protagonisme a les celebracions i actes fets per a la dona. En més de concentrar les activitats en març, el que han fet és una programació anual des de febrer fins a novembre, amb tots els fins de setmana, començant des del divendres, van haver diferents tipus de curseig, activitats, tallers, cinemes, tot relacionat per a les dones i també per als homes. S'ha fet un programa ampli amb tallers, excursions, cinema i diferents cursos dirigits fonamentalment a dones, però també poden participar els homes. El que hem volgut fer és diferents cursos que han preguntat per diferents tipus d'edats, de lo que hem dit, personal shopper, fins a costura o el tricotar, o la cuina, o fer el que és la cuina pels homes o les dones, o el bricolatge domèstic, que també serà per les dones. I entre els tallers destinats a dones destaquen alguns que s'han posat en marxa des de la Mancomunitat a través del programa Clara. Txelo Herráez presentava aquestes activitats destinades a diferents aspectes: informàtica, taller de relaxació i un projecte finançat amb fons europeus de tècniques de formació i recerca de treball. Va destinat a dones desempleades, dones joves, dones majors, dones que vulguin aconseguir un empleo, i el que anem a fer és formar-les, dotar-les de coneixements, desenvolupar habilitats, dedicar-los formació específica, ajudar-los a preparar un currículum, informar-les, assessorar-les, de forma totalment gratuïta, i en això participa la Mancomunitat Camp de Túria junt a l'Ajuntament de la Pobla de Vallbona. L'acte de presentació de la programació del Dia de la Dona ha servit com a punt de partida de totes les celebracions. S'ha fet amb l'acte de lliurament al premi al millor cartell del concurs del Dia de la Dona. És el de Maria José Pitarch, que rebia el premi de mans de la regidora i l'alcaldessa. El cartell, que ara il·lustra també el programa de la dona, mostra un home i una dona units per la clau de la igualtat. Fonamentalment està basada en el símbol de la dona, com podeu veure el símbol de la dona, però no només des del punt de vista de que les dones treballen, tenen fills, es preocupen de casa, que sí que és una realitat, però una altra realitat és la discriminació que n'hi ha entre homes i dones, la desigualtat que n'hi ha. Per tant, jo he aprofitat, en lloc de promocionar només el Dia de la Dona, sinó el Dia de la Dona, però en la clau des del punt de vista de l'home i la dona, ja que els dos conviuen en la societat i, per desgràcia, hi ha molta desigualtat. L'alcaldessa de la Pobla destacava els importants passos que s'estan donant en igualtat i els canvis produïts en els últims anys. Per això posava de relleu que, més que la celebració d'un sol dia, la igualtat ha de ser un procés continu. Tota la programació del Dia de la Dona la poden trobar a la biblioteca, a la web de l'Ajuntament i a l'agenda de la televisió.